Bona nit. Una de les xarxes socials més utilitzades arreu del món és el Twitter. I sobre aquest tema és el que parlarem avui a l'entrevista d'aquesta nit amb l'Albert Cuesta. Bona nit, Albert. Bona nit, David. Per aquells que no ho sàpiguen, en què consisteix el Twitter? Què és? Twitter és un servei web, la peculiaritat del qual és que els usuaris, que en aquests moments són de l'ordre de 200, són més de 200 milions a tot el món, hi participen mitjançant missatges que tenen una llargada màxima de 140 espais, és a dir, menys del que cap amb un SMS de mòbil. I aquests missatges, que es diuen tuits o piulades, són visibles públicament per qualsevol que accedeixi a la pàgina web de la persona que ha piulat, però a més amb la peculiaritat de que els usuaris de Twitter es poden subscriure a les piulades d'altres usuaris dels quals els interessen especialment. És a dir, que tu a la teva pròpia pàgina web de Twitter pots tenir les coses que tu expliques i a més les coses que expliquen a Twitter les persones a les quals tu segueixes, a les quals tu t'has subscrit. El fet de que les intervencions de Twitter siguin tan breus, doncs dona una gran agilitat i, entre altres coses, afavoreix que intervinguis o participis a Twitter mitjançant el telèfon mòbil, cosa que en aquests moments fa gairebé la meitat dels usuaris actius de Twitter. Quan apareix el Twitter aquí a Espanya o a Catalunya, diguéssim? A veure, Twitter és un servei web mundial i com Facebook, YouTube o Google està disponible a Catalunya des del mateix moment en què va ser creat fa uns anys. Una cosa diferent és si està disponible o no en català, cosa que en aquests moments encara no està, no és així, i és una reivindicació que estem doncs, pressionant perquè així acabi sent. Es pot considerar que les diferents revolucions que hi ha hagut durant aquest any amb Egipte i entre altres països al nord d'Àfrica ha creat la popularització del Twitter? A veure, Twitter s'ha fet cada cop més popular com la majoria les altres xarxes socials d'una certa importància com Facebook. El fet de que se li hagi donat més ressò a Twitter és conseqüència del que dèiem abans, en bona part, i és la facilitat d'ús des de terminals mòbils. És a dir, quan tu fas determinades coses en una xarxa social, doncs potser necessites disposar d'un equipament, doncs, d'un ordinador, d'una connexió més ràpida. La pròpia naturalesa de Twitter fa que les intervencions siguin molt més breus, molt més àgils, i això doncs, en moments doncs, crucials, en moments d'una certa, doncs, moments compromesos, com doncs, un accident, una catàstrofe natural o una revolta popular, doncs fan que allà on estiguis tu puguis explicar què és el que està passant d'una manera molt fàcil. Com podríem considerar el Twitter dintre del món de la informació, del periodisme? Es pot considerar com una eina periodística el Twitter? Per mi ho és. Per mi ho és ho és amb les dues vessants, amb la vessant de publicació. Vull dir, jo sóc molt actiu publicant informació a Twitter, informació que rebo per diferents canals, informació doncs, que aconsegueixo, i l'explico a les persones que em segueixen mitjançant missatges breus, que amb els quals doncs, intento incloure doncs, una petita explicació del que és el que estic explicant, acompanyada d'un enllaç web que els hi permet ampliar aquesta informació. Això és el Twitter com a eina de publicació periodística. Una altra vessant amb la qual Twitter resulta molt útil, ens resulta molt útil als periodistes és amb la mateixa amb la que li pot resultar útil a un usuari individual, que és com a font d'informació. En el món hi ha 200 milions d'usuaris de Twitter, n'hi ha alguns que publiquen coses doncs, banals, n'hi ha d'altres que publiquen coses molt interessants, hi ha gent que està en primera línia d'esdeveniments que publica la informació a Twitter, i Twitter és un bon lloc per aconseguir i estar al tanto de determinades coses sempre que triïs molt bé a quines persones segueixes. És a dir, tu pots, com a usuari de Twitter, tu podries decidir seguir a qualsevol de les 200 milions de persones que utilitzem Twitter. Llavors es tracta de que entre aquests 200 milions de persones que posem que la meitat piulen intervenen a Twitter regularment, que tu triïs els que t'aporten la informació que tu necessites. És a dir, que si tu t'interessa donar els esports, doncs decidiràs seguir a gent que té, doncs, que explica coses sobre esports. Si t'interessen els espectacles, decidiràs seguir a gent que
explica coses sobre els espectacles i, com el meu cas, si tu et dediques i t'interessa la tecnologia, doncs segueixes a gent que, o a mitjans o a empreses que expliquen les coses que t'interessen sobre tecnologia. És a dir, que hem d'escollir bé a les persones a qui hem de seguir per informar-nos bé del que està passant. A veure, és evident que hi ha gent que utilitza Twitter per exhibir-se, hi ha gent que utilitza Twitter per riure, per passar-ho bé, hi ha gent que l'utilitza per informar-se, cadascú utilitza Twitter com qualsevol altra xarxa social o servei d'internet pel que més li convé, o el més li interessa, o més li ve de gust. En qualsevol cas, sigui quin sigui el teu objectiu quan fas servir Twitter, l'aspecte clau perquè et sigui útil, pel que tu vols que et serveixi, és triar les persones a les que tries, a les que decideixes seguir. Això ho tinc, és claríssim. I seguint amb l'entrevista, és molt utilitzat a Catalunya aquesta xarxa social? Aviam, aquest, concretament Twitter, no facilita informació sobre quanta gent l'utilitza a cadascun dels països. Hi ha estudis independents que intenten esbrinar la penetració, el que se'n diu la penetració de Twitter i d'altres serveis a determinats territoris. El que sí que és cert és que recentment s'ha publicat un mapa d'Europa Occidental que visualitza l'activitat de Twitter en determinats idiomes i es veu clarament que a la península Ibèrica, la part del nord-est, hi ha un idioma que és molt més utilitzat que els altres, que és el català, i aquí és on ve doncs la reivindicació de que Twitter estigui en el nostre idioma. Vull dir, Twitter, jo crec que pots viure perfectament a Twitter llegint només usuaris catalans, si això és el que vols. Twitter, per dir-ho d'alguna manera, Twitter ja ha passat, l'ha superat la fase de testimonial d'un servei només per gent entesa, per gent enterada. De fet, Twitter és una... Gràcies a que molts mòbils ja el porten incorporat, crec que és una eina d'ús bastant general, i això es demostra amb la gran activitat que hi ha a Twitter, doncs, coincidint amb determinats esdeveniments com els partits del Barça o determinades emissions de televisió que la gent comenta en directe al mateix temps que les està veient. Pel que s'ha estat sentint als mitjans de comunicació últimament, hi ha una campanya amb el tema del Twitter en català. Sí. Em podries explicar breument en què consisteix aquesta campanya? Bueno, a veure, aquesta campanya neix, és una iniciativa personal meva, de fa poc més de 2 anys. Cap a octubre del 2009, Twitter va llançar les versions en espanyol, francès, alemany i italià de la seva pàgina web. És a dir, que quan tu entraves a twitter.com, en comptes de veure-la en anglès o en japonès, que eren els 2 idiomes originals que havia fet Twitter, també la podies veure amb aquests 4 idiomes que mencionava. I això és gràcies a que Twitter va posar a l'abast dels usuaris la possibilitat que ells mateixos es traduïssin la pàgina web de Twitter a l'idioma, amb aquests 4 idiomes. Llavors, a mi em va semblar que sí, els hispanoparlants, els francòfons, la gent que parla en alemany, la gent que parla en italià, podien veure Twitter en el seu idioma, els catalans també ens mereixíem aquesta possibilitat. Llavors, vaig obrir una pàgina web, una petició formal en aquell moment al fundador de Twitter, amb un dels seus màxims directius, demanant-li que també ens deixessin traduir Twitter al nostre idioma. Aquesta pàgina web suposo que podem superposar en pantalla l'adreça per si algú s'hi vol afegir. Ha anat recollint adhesions durant aquests 2 anys, en aquests moments està a la ratlla dels 7.000 usuaris, i el que es fa amb aquesta adhesió és enviar en aquests moments als 3 màxims directius de Twitter, inicialment era un, ara són 3, un missatge d'un format, d'un text concret que diu bàsicament això: volem, sisplau, deixeu-nos traduir el Twitter en català. Des d'aquests 2 anys hi ha hagut diverses fites, una de les quals és probablement la més important, n'hi ha dues. Una, jo vaig estar a San Francisco, a les oficines de Twitter, vaig visitar-los el setembre del 2010 i els hi vaig manifestar doncs, que a Catalunya hi havia una comunitat d'internet molt activa, una comunitat d'usuaris de Twitter molt activa, i que, sisplau, que fessin el favor de deixar-nos traduir Twitter al nostre idioma.
I llavors em van dir doncs, que ho estudiarien. La segona fita va ser durant el mes de febrer de 2011, durant el Congrés de Mòbils de Barcelona, el conseller delegat de Twitter, que estava present en aquesta fira, va dir públicament que el català serà un dels pròxims idiomes que deixarem traduir. Això ho va dir públicament, ho va dir tan públicament com ho va dir al Congrés, i a més va escriure un tuit a través de Twitter, m'ho va dir a mi, perquè ho veiés tothom. Des d'aleshores, Twitter ha anat incorporant més idiomes, en aquests moments són 17 i acaben d'anunciar que obren la traducció a 6 idiomes més, cap dels quals és el català. Llavors hi ha hagut una emprenyada massiva dient, bueno, Twitter no està complint el compromís de que un dels següents idiomes fos el català, i s'ha intensificat la pressió sobre Twitter perquè finalment reconeguin, ens deixin fer el que els catalans estem tan acostumats a fer, que és fer-nos nosaltres mateixos la feina. No? Durant aquests mesos jo he tingut doncs, contactes amb la direcció de Twitter, i m'han dit que ells, una de les seves prioritats, que ells tenen el màxim interès en que Twitter estigui disponible amb el màxim nombre d'idiomes possible. Però el cas és que de moment encara no s'ha aconseguit que un d'aquests idiomes sigui el català, malgrat que d'aquests 6 idiomes nous, per exemple, n'hi ha 4 que tenen menys parlants que el propi català, són els 4 idiomes escandinaus. Llavors el que sembla bastant clar és que el criteri bàsic de Twitter per triar quins idiomes deixa traduir no és el nombre de parlants, sinó probablement el fet de que siguin idiomes que tinguin un estat propi. I llavors es tracta de convèncer-los de continuar insistint pels diversos mitjans que podem comentar a Twitter per dir-los que bueno, nosaltres potser no tenim estat propi encara, però que el que sí que tenim és un gran interès en disposar de la plataforma amb el nostre idioma. Mm-hmm. Per quan s'espera que estigui aquest Twitter en català? Aviam, Twitter, com cap gran empresa d'internet, no compromet dates a res. A mi la direcció de Twitter em continua insistint en que volen que Twitter estigui disponible amb el màxim nombre d'idiomes possible. Jo crec que les últimes accions de pressió comencen a fer forat a la direcció de Twitter, i encara que no sigui, només sigui per avorriment, crec que acabaran accedint a que els catalans es puguin traduir Twitter al nostre idioma. Per exemple, hi ha hagut dues accions, dos fets significatius, com una carta del secretari general de Comunicació de la Generalitat de Catalunya, directament, una carta de postal, de paper, al conseller delegat de Twitter, explicant-li la importància la gran presència que té internet a Catalunya. O sigui, el català és una llengua que té molta més presència i molta més activitat a Twitter de la que li correspondria pel seu nombre de parlants. És a dir, que els catalans, els internautes catalans són bastant més actius que els d'altres idiomes i altres regions que potser són més en nombre. No? Aquesta és una de les accions. I l'altra és el creixement d'adhesions a la campanya a aquesta web, que crec que, no és, que és una campanya que continua oberta i a la qual convido els espectadors a afegir-se, si són usuaris de Twitter. I la tercera és una iniciativa de la qual la qual dono suport, que és una piulada massiva que es va fer el 17 de setembre, amb la qual es convidava, crec que era a les 7 de la tarda o a les 8 del vespre, en una hora determinada, a totes les persones que volguessin Twitter en català, a escriure un tuit incloent-hi el que se'n diu un hashtag, que és una etiqueta, és un text predefinit amb un coixinet abans, que era coixinet Twitter en català. Es va aconseguir que fins i tot personalitats, usuaris de Twitter tan populars com diversos jugadors del Barça, o el propi Futbol Club Barcelona, o personatges populars com Buenafuente, reclamessin públicament el Twitter en català, cosa que és de suposar que va ser vist, va ser notat a San Francisco, la seu de Twitter. També és cert que, naturalment, com era d'esperar, va generar un gran rebuig amb determinats usuaris espanyols de gran visibilitat, com el director del Mundo, que se n'enfotien directament del fet de que nosaltres demanéssim el Twitter en català. Diversos articles que he escrit jo a la premsa sobre el tema també han estat molt comentats amb el sentit de que amb l'habitual sentit de confusió de que sobre si nosaltres exigim, els catalans exigim res a Twitter, que és una empresa privada. Nosaltres no exigim res, el que li manifestem a Twitter, que creiem tenir el mateix dret que els hispanoparlants a tenir Twitter amb el nostre idioma. Mm-hmm. Mm?